Geopimed. Què és la xarxa Geopimed? Geo, de geotèrmia, Pi, Pirineus, Med, Mediterrani. L'objectiu principal de Geopimed és el promocionar l'ús de l'energia geotèrmica, sobretot de baixa temperatura, perquè és una alternativa que realment permet augmentar, incrementar l'eficiència energètica sobretot dels aparells d'aire condicionat en el nostre clima. El projecte Geopimed compta amb el suport de l'Euroregió i el formen quatre socis: la Universitat de les Illes Balears, l'Agència Energètica de Montpellier, Soleval, a Midi Pirinès, i Ecoserveis, a Catalunya. Ara per ara, el que estem fent és, quan tenim fred i fem servir una bomba de calor, doncs escalfem casa nostra i després, com que la bomba de calor ha d'alliberar fredor a fora, doncs l'estem senzillament tirant al medi ambient. El que fa la geotèrmia és aquest fred o aquest residu tèrmic que nosaltres no farem servir per res, el guardem sota terra i allà, 6 mesos després, poder-lo fer servir per refredar el nostre edifici d'una manera més eficient. Beaucoup de monde peut profiter de Geopimed parce qu'il y a des choses intéressantes pour les particuliers. Il y a aussi des choses intéressantes pour les professionnels, les hôtels, les hôpitaux et aussi pour les collectivités, pour les écoles, pour les gymnases. On peut refroidir, on peut chauffer l'hiver, refroidir en été, et avec une énergie qui est renouvelable et des installations qui sont très efficaces. L'installation n'est pas visible depuis l'extérieur, hein. Donc pour les architectes soucieux de leur bâtiment, c'est une possibilité de minimiser l'installation technique. Je vois bien l'utilisation de l'énergie géothermique dans les bâtiments communaux, dans une problématique où les petites communes rurales n'ont pas accès, par exemple, au gaz naturel. Totes les tecnologies, en els seus inicis, són més cares que les tecnologies establertes. Quanta més gent utilitza aquesta tecnologia, a la llarga més assequible serà a tothom. La gent, bàsicament, ha de participar per conèixer bé aquesta tecnologia, eliminar prejudicis. Si voleu buscar més informació sobre aquest tema, el millor és que consultar la nostra pàgina web. www.geopimed.eu, i tant en francès com en català, doncs tindràs totes les activitats que fem a la xarxa. Que involucraran principalment els polítics, els tècnics i el públic en general. Allà trobareu tota la documentació, tots els nostres seminaris, cursos relacionats amb la geotèrmia de baixa temperatura dins de l'Euroregió.